Una mare és qui ens crea, qui ens dona la vida, qui ens alimenta, qui ens cuida. És qui primer pot detectar el retinoblastoma. En la majoria de casos, les mares són qui primer detecten el retinoblastoma. El càncer ocular més freqüent en infants menors de 6 anys. Si la mare ho diu, ull, fem-li cas.